Què tal, Bruna? Bona tarda, com estàs? Bona tarda, molt bé. Benvinguda a Gijantes. No sé si això de Twitch eh, saps una mica de què vas, si consumeixes, si ho veus... Uh, no ho consumeixo gaire, sé, sé... Dic, no ho consumeixo gaire, sé, que... sé de què va, una mica, bueno, ara és la nova manera de, de seguir l'actualitat una mica, i, i el, el, Twitch que segueixo més és el teu, o sigui que... Bé. Yeah. I Aiko, vale, fem un micro només i sonarà millor? Sí? Vale, doncs, doncs ja està, està veus? veus? Així acabem ràpid, sí, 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 veus? Vinga, 150 euros de lloguer per res, eh? aquí, aquí la tens, eh? aquí la tens, això, això va així, això, això va així, així ho portarem millor. Així ens has consumit algun dia, eh? Us he consumit algun dia. Un dia que hi han coses així importants, no?, que dius, ostres, anem a veure què diuen aquesta gent, no? Sí, el mercat, una mica, el seguíem a través de... de gigantes. El mercat, perquè, a més a més, com va ser un estiu bastant tranquil, que no va passar res, eh?, bueno, estàs preparada perquè aquest estiu tornarà a haver moviment, eh? Estarem preparats per seguir-ho. Escolta'm, eh, fa quatre dies vas renovar, que ja era una realitat, però suposo que una renovació especial, Bruna, perquè farem català-castellà, eh? Ja aviso eh, a la gent que no comenci a incendiar-se el xat. Eh, a part, vull dir, ahir veu fer classes de català amb jo la porta, avui fareu classes de català amb Romero i, i amb Bruna. Vull dir que no, no passarà absolutament res i anirem barrejant. Eh, una renovació, com dèiem, important, perquè, a més a més, doncs, vens d'un any una mica complicadet, ressortint d'aquesta lesió, i suposo que el club t'hagi plantejat la renovació era important. Sí, molt important. De fet, el club em dona la confiança, inclús abans que torni, de, de que estigui tranquil·la, de que ells confien en mi, aposten per mi i al final, com a jugadora, doncs és una cosa que et satisfa molt perquè portes treballant un any eh, molt dur per tornar a fer el que més t'agrada i que el club aposti així per tu, doncs, doncs és una gran satisfacció. Aquest procés de recuperació, ara fa també unes setmanes estem aquí amb la Jana, que de fet crec que vau compartir bastants dies de recuperació. Eh, són els moments més durs que, que has viscut ja sent molt joveneta com ets, que tens 20 anys? Sí, bé, jo aquesta lesió ja l'havia patit, en aquest en aquesta segona tenia una mica més experiència, però bueno, tot així no, no vol dir que, que fos millor que la primera crec que és una situació molt complicada per un futbolista perquè estàs molt temps a fora del camp, molt temps apartat de, del que més t'agrada i, i sí que crec que és complicat de, de gestionar, però bé, eh, com dic, estic molt contenta d'haver tornat i, i la Jana també, la Cata i esperant ja l'Alexia per, per tornar a disfrutar del que més ens agrada perquè ens ho hem treballat i ara ens mereixem disfrutar-ho. Això t'anava a dir, no? Dic que ara estem tots en aquell punt de veure l'Alexia quan la podem veure ja i, i que suposo que també està veient aquella llum eh, al final del túnel d'aquestes lesions. Eh, com t'han ajudat elles que poder una miqueta més experiència, però clar, tu el fet de tenir alguna ja molt semblant que ja havies patit, poder inclús has estat tu que els has donat consells amb elles. Sí, jo anava una mica més abans que elles perquè també em vaig lesionar una mica abans, llavors tenia l'experiència de ja haver-ho passat i de just acabar-ho de passar amb, amb, molt poc temps a abans, eh, abans que elles llavors. Eh, les vaig intentar ajudar amb tot el que podia, elles també m'han ajudat amb tot el que han pogut, al final és una situació que moltes vegades et sents sol, però com que està amb les tres i després les quatre juntes, doncs es fa una mica més a més. Eh, estamos a las puertas de un partidazo en Londres. Una hora que això de la una y milla, no sé yo cómo se va a llevar o no, pero eh, ¿qué nos puedes decir? ¿Cómo está preparando el equipo esa ida eh, contra el Chelsea, Bruna? Pues con muchísimas ganas sabemos lo que es una semifinal de champions que las que hemos jugado pues nos han costado muchísimo. La afrontamos con muchísimas ganas y muchísima ilusión porque hemos trabajado mucho para a, llegar aquí y ahora queremos disfrutar del momento. Mm. ¿El horario puede llegar a influir un poquito o tampoco mucho porque al final a las 12 también habéis jugado muchos vosotros aquí en casa? Sí, más que por nosotras, es por el aficionado que quiere ver el partido, sí que creo que, que es más atractivo que sea un partido de, de noche por, para la gente. Yo siempre que he visto la Champions Masculina... Creo que es bastante impensable que fuera a la una y media. Pero bueno, es una cosa que, que nos adaptamos. que... que intentaremos que el, la mayor gente posible pueda verlo y, i que puedan disfrutar del partido. Bruna, eh, culé com ets, eh, implicó eh, tu debut en el Spotify Camp Nou eh, en so dia con, con el Bayern, en el Camp Nou, con, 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 con de, de l'estadi? Pues fue mágico. Eh, al final también fue después de, de esa lesión que al final le, do, la, le das doble valor a todo y, y debutar en el Spotify Camp No es algo mágico que poca gente puede hacer y me siento muy privilegiada de poder haberlo hecho. Y ese punto eh, un poco también de, de responsabilidad que tiene el equipo por las grandes actuaciones que estáis haciendo, esto lo notáis a lo mejor, eh, hoy aún es pronto, pero cuando vaya acercándose un poquito a lo que vamos a vivir el sábado, no esa responsabilidad de decir, hostia, es que no podemos fallar porque tenemos un foco, porque nos guste o no nos guste, Bruna, eh, show de las pocs de uh, Clubs, que han estado dando una alegría, <laughs> porque al masculino va con va, me yo, pero que es un poco como algo que nos está dando eh, un poquito de luz y de, y de alegrías. Hay responsabilidad en el equipo también de no, de no fallar en estas grandes citas, ¿tú no lo notas? Bueno, sabemos la responsabilidad que tenemos porque llegar a unas semifinales de Champions conlleva la responsabilidad que lleva, pero es un equipo, un equipo súper ambicioso. Eh, sí que es verdad que, que notamos que la afición quiere que ganemos, que, que están muy contentos con nosotras y que al final también nos siguen por, por los éxitos que tenemos y sabemos que hay esta responsabilidad, pero la cogemos como algo que, que igualmente nosotras ya, ya teníamos de antes porque somos un equipo súper ambicioso que antes sin, sin tanta afición detrás nuestra... teníamos igual responsabilidad porque para nosotros era igual de importante. Ara parlàvem más de més de 20.000 entrades eh, vendides per al sàbado eh, a Londres, vull dir que també la cosa no serà aquella que serem allà gats, sinó que habrá, hi haurà caliu i, i la gent us està esperant també amb ganes. Eh? Sí, crec que tant aquí a la Camp Nou com, com a fora als altres estadis el futbol femení està creixent moltíssim. Quan vam anar a Roma l'ambient va ser espectacular és una cosa que com a futbolistes ens encanta viure perquè perquè és una experiència que jo personalment sempre havia, havia vist a la tele amb el masculí i ara ens passa a nosaltres i, i realment és superatractiu jugar a grans estadis i hi i amb molta afició, sigui Evidentment prefereixo que sigui culer perquè ens animi, però, però si és de l'altre equip... Dono... Motiva, també. Sí, també motiva, oh, també dona aquell punt de... I al final quan vas a un camp i veus allò poca gent, però quan vas... Ets de les que els hi agrada que, que, que us cridin, que us xiulin, que vagi una mica en contra, també? Sí, de fet, quan vam sortir a veure... Re, vam sortir a mirar a la gespa i veure l'estadi contra la Roma i només de sortir ja ens van començar a xiular i és... Bueno, una a... sí, actual. xula, sí xula de, de, poder viure. De dir, escolta, eh, que aquí també nosaltres hem de demostrar que som les que som i que estem aquí per, per, viure, per viure aquests partits. L'Oriol Alzina, que és un, eh, un amic i un gigante més i que ell eh, us fa molt de seguiment, em m'ha passat aquí quatre dades, diu, porta a jugar 13 partits, 4 com a titular, no ho des de la banqueta, ha fet quatre gols, diu, com de satisfeta està tenint en compte que és una temporada de retorn de, de la lesió del que, del que està jugant fins al moment? Bé, al final jo estic eh, aquí preparada per, per els minuts que pugui tenir. Eh, sé, Soc conscient de que vinc d'una lesió molt llarga, de que he a poc a poc a l'equip perquè al final l'equip està en un ritme brutal i, i estic contenta de la participació que he pogut tenir eh, aquesta temporada. Evidentment m'agradaria pues, tenir més minuts com totes les jugadores, però sóc conscient de d'on soc, de lo difícil que és i, i jo treballo per, per ajudar l'equip sempre que entri doncs, a portar-li el màxim possible. Mm. Eh, Bé, ara estic llegint el xat perquè hi ha molta gent que entre Cachondeo i Pitorreo no, pero van traduint algunes de les paraules en català en castellà, hi ha algun Jaimito com Daniel que diu difícil, difícil eh, i llavors van dient, mira, per aquí diu vaig tenir la sort d'anar al camp de la tornada contra la Roma i he de dir que veure-la al camp jugant amb l'Aitana és un escàndol són tan bones eh, heu canviat, heu canviat el, el futbol femení Bruno, en els últims anys Bé, sí que penso que, que també amb les meves companyes, que per mi són unes jugadores increïbles. Jo quan, quan estic a la banqueta, quan no puc disfrutar d'aquests minuts a dintre el camp, disfruto moltíssim veient a Pàtria, Itana, Alexia Guanyera, Mariona, Pina... Perquè crec que fem un futbol atractiu de veure i que també per això hem enganxat a tanta gent, no? Al final... És que per moments juga millor que el primer equip masculí. Bueno, al final busquem un, un ADN a Barça, que, que jo és el que recordo quan veia Xavis i, i Messi per la tele, i crec que això és el que també atrau a la gent culer de, de tornar a veure aquest joc i de, i de veure que, que ens està sortint bé. Llavors, jo també ho disfruto des de dins perquè nosaltres jugant ens ho passem superbé doncs, tenint la pilota i, i buscant accions d'aquestes que són atractives de veure i, i estic molt contenta de, de poder formar part de tot això. Jo no volia, eh? però, però clar, m'ho has dit, eh, Xavi Messi, vull dir, eh, què busques, m'estàs provocant perquè et pregunti si, si, vols, si vols un últim ball de Messi, si vols... t'agradaria, suposo que com a culet t'agradaria que pogués tornar el Leo. Sí, evidentment, per mi Leo ha donat moltíssimes coses al club, jo és el, el jugador que, que seguia més de petita i, i fa il·lusió doncs, doncs que hi hagi aquesta petita possibilitat. Molt bé. Eh, el gran Fasbi, començaré a vanejar eh, a totes les rates, eh, gent Romero, Jaimito, Supremo, Xavi, Javi, eh, Leo Messi, Leo Messi, prou, prou d'aquestes tonteries que, que sou molt joanets. Eh, anem a fer unes preguntes de la gent. La seva posició preferida, pregunta a Toni Garcia. Bé, és veritat que sóc molt, molt polivalent, ho he dit des de que vaig entrar a la casa ara farà 9 anys, Eh, em sento còmode d'extrem d'interior, de punta, mitja punta, també depèn una mica de, del partit que tinguem i de, del rol una mica que tinguin les, les rivals. Eh, escolta'm, eh, Carlos i Juli, qui dels dos entrarà a fer... Eh, Carlitos Montfort entrarà aquí a fer algunes de les seves preguntes. El Carlos et farà qüestions ràpides, qüestions ràpides. I després parlarem d'això. Has vist alguna cosa d'això o no? vist alguna cosa. Has vist? I què t'assembla? Perquè cuidado, eh? Cuidado la samarreta que hem fet, eh? Està bona pinta. Una mica parís Saint-Germain, eh? Jo la volia fer molt culer, però m'ha quedat una mica parís Saint-Germain, Encara eh? que, que ho dius una mica, eh? No hi havia caigut. Sí. una mica d'homenatge al Leo perquè així es vagi venint. Però després parlarem, després parlarem. Saps què passa? Que és que hi ha moltes ambaixadores últimament. I jo dic, collons, i que a veure si a la Bruna l'haurem d'agafar d'ambaixadora, però això demanarem autorització a la gent responsable, eh? No tiraré aquí cap, cap traca. Montfort, per favor, va, ves entrant. Ves <coughs> entrant. Què jugadora de otro equipo le gustaría jugar con ella? Diu Álvarez. Que no el Barça. Pues, hi ha una jugadora que es diu Lena Oberdorf, que juga al Wolfsburg i que crec que té un any més que jo. Jo la, la conec des de que estic a la, vaig anar a l'Europeu Sub-17, que ella no va, no va venir perquè ja estava a categories superiors. I sí que és una jugadora que, encara que crec que tenim molt ben coberta aquesta posició amb Patrick, Ira Ingrid, Eh, bueno, és una jugadora que en algun moment de la meva vida pues, igual sí que m'agradaria compartir vestuari. La Nata fa una pregunta que diu eh, com gestiona el ser tan coneguda? Perquè poder, eh, ara mateix amb aquesta explosió del futbol femení, pues, poder no pots anar a un restaurant i pots estar tan tranquil·la. Aquesta gestió us ajuda a algú del club? Us ajuda a algú del teu entorn? Com ho gestiones, això? Bé, a mi encara no em coneixen tant. Ah, et queda poc. No, em coneix algú, però puc anar a dinar en un restaurant tranquil. De moment, et queda poc, gestió... eh? també en aquesta gestió encara no l'he no pogut de fer. Però el tema de que tingueu un seguiment més proper, això sí que és maco, però també s'haurà de començar a gestionar. Sí, sí, totalment. Al final nosaltres estem superagraïdes de, de tothom que ens segueix, però sí que és veritat que impacta una mica i més quan, quan al final no ets buscat, perquè tu simplement estàs jugant a futbol i que et comencin a parar pel carrer i tot això, doncs és una cosa que sorprèn, que ara mateix és agradable, perquè com et dic, és amb un volum bastant petit amb mi, però que però que sí, probablement, si segueix creixent, s'haurà de controlar d'alguna manera. M'acaba d'escriure el responsable de Calnan, que no sé si... Sí, m'ha dit que diu, està dient que pot anar a, menjar tranquil·lament i diu l'altre dia es va fer un fotimer de fotografies. No, mentida, no, mentida. Vaig saludar... No, no siguis tan tímida. No, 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 és que és mentida. va, sortir d'aquí i es va fer un munt de fotos amb la gent. No, no, s'està enganyant, s'està enganyant. Doncs per favor, eh, volíem fotre la cunya i me l'han fotut. A veure, Montforte, vine cap aquí. Obrim la càmera una miqueta perquè puguem entrar els tres. Entra bé en el micro? Entra bé, el meu micro? Al micro, a veure si ens diuen... I si no, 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 tira, tira, fem T'hem fet un llistat de 15 a 20 preguntetes que són molt ràpides, vale. així que vinga, ràpid i sense passar. Descriu-te en tres paraules. Eh, autoexigent, treballadora i... no sé. Una jugadora. Amable. Vinga, estudiar psicologia t'ha ajudat a... Perquè imagino que això influeix dins del, dins del terreny de joc. M'ha ajudat a, a gestionar millor els moments mentals en el futbol. Jonathan Giraldez Eh un bon entrenador. Si no fossis futbolista, series? Psicòlogo, espero. Uh, millor amiga dins del vestidor, crec que ja ho has dit. A Jana. Què té? Borgonya. M'han dit que ho digui amor. És amor o amor? S'escriu però es pronuncia amor. Ah, Borgonyà. Vale, vale, vale. Pues ara ho direm amor. Què té? pues per mi és el poble més bonic de, de Catalunya i et podria dir del món. I que és molt poc conegut i m'agradaria que la gent el conegués més perquè, perquè és molt maco. La, ah. Atenció, eh, l'alcalde que... Alcalde o alcaldessa? Bé, és, és l'alcalde de Sant Vicenç, alcalde. Ah, que és Gijante, que és Gijante, no? És l'Eric. L'Eric, sí. L'Eric si venia a totes les festes que feia jo quan era més jove, saps? I organitzava unes festes del Tuz i l'Eric venia. Doncs pues, per tant, Eric, per favor, organitzem alguna cosa, eh, ara que tens calés i que venen eleccions i que per tant hauràs de guanyar, eh, prepara un programa, eh? Fotem un programa allà a la plaça, no? i, i fotem allà un programa en directe. Vinga. No? Vol promoció? Doncs anem als Quijantes allà, que prepari un programa i, i muntem allà alguna cosa, clar. Gratis, eh? Una mica els quatre casos, un bon menjar i ho passem, això. T'anava a preguntar un lloc per perdre't, que no sigui vergonyà. Eh... Mira, et diré la fageda en Jordà. Ah, perdona, perdona, perdona. Que, perdona, perdona, que és que plega, es veu que l'Èric plega, que no es presenta. Ah, no, no es no Hòstia, presenta. Espera, espera. llista, crec, eh? espera, espera. Ara... Música de Jaime Tada. Eric, sempre et recordarem, eh? Vuela alto, vuela alto. Perdó, perdó, perdó. La fageda, estaves tia, parlant. Tia. Sí. Ah, a la Jordà no és, no és, un, bueno, no és una ciutat ni un lloc, però per mi és un lloc que per desconnectar i perdre tallar és molt maco. Un ídol. Messi. Bé, bé. Um, abans s'estava pensant, el dia de la futbolista és relativament curt, és a dir, veniu entrenat. Tu t'agradaria dedicar tota la teva vida a la psicologia, a part del futbol? Um, no la... Prou, en plan... A part del futbol, t'agradaria compaginar-ho professionalment amb la psicologia? Bueno, m'agradaria primer dedicar tot el... Quan m'hagi la carrera, dedicar tot el temps al futbol i després aplicar la psicologia. Una afició que poca gent conegui de tu? Mm... No ho sé. He llegit, he llegit una historieta amb la teva goma del cabell. No. Sí. Explica-la. la ah. <laughs> bueno, meva goma al cabell, eh, porto una goma blanca jo sempre per, per jugar i per entrenar perquè un, un partit que ens van donar quan érem juvenils, jo no tenia goma, la meva germana em va donar un coletero blanc, i ens van donar per la tele, i quan vam acabar el partit, la meva iaia em va trucar i em va dir «Bruna, ha anat perfecte el col·leitero blanc perquè ara que portes les botes igual que totes eh, t'he reconegut molt fàcil. Sí, sí, I, I a partir d'ara doncs, sempre porto la goma blanca perquè, li, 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 he de dir, li va molt bé a la meva iaia, però ara els meus pares si no porto la goma blanca tampoc em, em bueno, troben. és supersticiosa llavors? O sigui, ara ja és no. la goma blanca? O? No, no, no és per superstició, eh? és perquè quan bueno, ens diuen... Per... Per... S'ha convertit en una costum ja, sí, no? Sí, sí, totalment. Bueno, o sigui, Totalment. Bueno, el xat està... Eh, que no pot ser blanca, que no pot ser blanca. Són molt pesats, són no, molt no, pesats. No et preocupis, que cada cop que vaig a blanc a mi m'ho diuen. O sigui, tu, tu, ni et preocupis, ni et preocupis. Però bueno, és un color que, que es veu, s'ha d'acceptar. Un moment especial a la teva carrera? A guanyar la Champions. Bé, bé. Si fossis Marquel Zubizarreta, aquesta m'encanta preguntar-la. A qui fitxaries? Ja has... Abans ja has dit un nom, un altre. Eh... Bueno, igual genera ja una mica de polèmica, eh? però Ada, Werberg. hi ha rumors, no? Ja. Yeah. Wow. No, no. Ja <laughs> no, no. però és una jugadora que que també ha passat per per Creuat's i a la final de la Champions que perdem a Turín doncs tenim un moment que que li expliquem una mica jo i la Jana que també hem tingut Creuat's i és una jugadora super amable que que ens anima, ens diu que som super joves, que som super joves i que ja arribarà el nostre moment, que i a mi és una cosa que, que em va tocar molt, que li agraeixo, i al final bueno, és una jugadora que ja ha quedat pilota d'or, que, sí. que al final és també una referent al futbol femení, i per què no? Però desconec totalment, ara que no em fiquen un merder. Sí, de, no, de... No, no. A veure, no, no, zero polèmica, zero polèmica, una, una opinió. Que quedi clar que no estem dient que hi hagi res, sinó que per qui va bé aquesta connexió en aquesta final, eh, per això ho han dit, eh, que no busquin, no busquin merders. Eh, la millor futbolista del món després d'Alexia. Wow. Difícil, no? Molt difícil. Eh... Mira, et diré una jugadora que jo crec que està molt infravalorada i que és Patrick Guijarro uh -huh. i que a mi em sembla una jugadora espectacular, que és veritat que ara està jugant d'interior i, i és espectacular, però per mi quan, és, quan juga de sis és de lo millor que he vist jo a la meva vida. Apuntem noms, apuntem noms. Somies en portar el 10 en el futur, d'aquí uns anys? Bueno, no li dóna importància al número tampoc, perquè sempre he dit, jo el número no el veig, el veu l'altra gent, però jo el porto a l'esquena, per tant no el veig. Però bueno, és un número que, que m'agrada i, i per què no, però no és una cosa que em fixi com a, com a superstició ni, ni res. Vinga, va, et posaré contra les cordes. Si ets jove, t'agradaria retirar-te al Barça? Molt d'hora, eh? Però... Molt d'hora. Eh... Sí, m'agradaria retirar-me al Barça tot i que també, igual, d'aquí un temps m'agradaria conèixer món. no en tinc ni idea, eh, és una cosa que és molt d'hora per dir-ho I ara, ja l'última, ens allunyem una miqueta Ets feliç? Explica't una miqueta davant la càmera Aquesta m'encanta fer-la ah, fer és, és la pregunta perfecta per culminar feliç. Ets feliç? feliç? No, amb la vida en general s'ha de ser feliç, home, tu vens d'una lesió ara ja et pots tornar a trobar amb el futbol imagino que estàs en un moment plàcit de la teva vida no? Sí, ara mateix sóc molt feliç perquè crec que estic bé amb els estudis, estic bé amb el futbol, estic bé amb les meves amistats, amb la meva família, estem més units que mai i i sí, sóc feliç ara mateix. Molt bé, Bé, i tu ets feliç, Carlos? Jo sóc molt feliç a Gigantes, contracte indefinit. adiós <laughs> y samba y samba hasta boch hasta boch hasta boch eh, he leído algún comentario de castellano os he dicho que hemos hecho una parte del inicio de la entrevista en castellano vamos haciendo catalán y nembarrejant básicamente porque son lenguas maternas y a que casas por respetar y que no pasa absolutamente res y que tú tu tomo y que hacéis un poco de esfuerzo igual que hacemos el esfuerzo para entender a la porta pues hacemos el esfuerzo y para entender un poquito más a Bruna Sense més sense eh, señores y señores las 2 y 13 no tanquis, no tanquis, no tanquis, porque en esta cadira, eh, en aquellos momentos ve una patita sorpresa. en esta cadira? Sí. Ostras. Yo no quería, pero me han dicho. A lo mejor me equivoco, ¿eh? A lo mejor me equivoco, ¿eh? A lo mejor me equivoco. A lo mejor me equivoco. Voy a poner música de gala. Voy a poner música de gala. No de gala. Sí, que pase, que pase, que pase. A ver, a ver la cara, a ver la cara que va a poner Bruna cuando entre. En estos momentos entra a la sala. Adelante, por favor, entra a la sala, por favor, entra a la sala. El artista que está a un minuto de su casa, Neil Mouliné. Neil muline Neil Mouliné. Buenos días. ¿Qué tal? ¿Cómo, ¿Cómo estáis? Muy bien y usted. Muy bien. Muy blanco para venir a cambar, rata. No, re, re, no, busco re. no, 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 eh, literalmente estoy muy cerca de mi casa. Es que vivo a, a dos minutos. Bueno, de hecho, lo que tú no sabes, no sé si te lo ha contado nunca, que él desde su balcón puede seguir los entrenos. sabías? Sí. Eso es real. Y, y, y me va. ¿Y quiere.? ¿Sí? Ah, vale, vale, imagina. No, no, eso es mentira. Porque no veo tanto, no veo tanto. ¿Sí? ¿Por qué? Porque iba a soltar cosas que digo, cállate. No, porque voy a instalar una cámara en su... Se, se ve el campo de entrenamiento del primer equip de futbol, el té perfecte, just damunt. Llavors, un día aniré a fer un programa des d'allà i trincarem la tàctica de Xavi. Però estem esperant un partit important. Ojo, eh? Ha passat hace poco. És el rival? Si no, no, això? Bueno, pero per coneixement no Que bien, que bien ha estado. Ha jugado bien Bruna, bien jugado. Escolta, eh, què n'hi ha al Moliner? Què és n'hi ha al Moliner per al vestidor del femení? Bé, bueno, és pues, un... Un artista que sona moltes vegades a la carpa i al vestuari. Sí, eh? Sí, sí. Us motiva, us agrada... De hecho, habéis ido a algunos conciertos de, de Nil en los últimos tiempos, ¿no? Sí, sí, sí. Bueno, jo vaig anar a Menorca. A Menorca? A Menorca. No. Perquè just, just estàvem de vacances allà i vam veure que tocava i... i sí, sí, perquè l'altra vegada que, que havíem coincidit jo no havia pogut anar-hi i, i sí, sí, vaig poder disfrutar-ho a, a Menorca. I vostè, Moliner, eh, s'ha anat enganxant també al femení quan pode, perquè, clar, ell té unes agendes que, que, que no para. Eh, de fet, ahir ho parlàvem amb els meus amics i amigues que eh, ja m'ha agafat entrades pel dia 26. Ah, 27. Ah, sí. 27. Dia 27 a Camp Nou. Sí, quan tu vulguis jugar. No, no. <laughs> no, m'he equivocat. No, que... Però anem molt al Johan. Anem molt. Eh, és, és un planazo, és increïble eh, veure-la jugar. De, veritat. de fet, et diria que vas més al femení que al masculí, Rata. No, seguríssim. Seguríssim, seguríssim. Però, bueno... Eh... No, no però perquè t'enganxa, t'enganxa, i segurament el masculí, per sort o per desgràcia, no està enganxant com d'altres moments, i veure aquestes noies com juguen, doncs és un plaer, i si tens uns minutets, prefereixes dedicar-li al femení que al masculí, que em sembla, però sensacional. Sí, sí, és increïble, ja et dic, a més, és, és, és que és, brutal. De fet, a mi, ja saps que el futbol m'agrada, però, o sigui, m'agrada. D'aquella manera. D'aquella manera, però en directe em flipa. O sigui, jo soc d'aquella gent que si pogués veure el, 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 el futbol en directe seria increïble. Així que por favor. ¿Vas a ir el domingo? Por qué? El domingo igual sí. Es que no lo sé. ¿Aún no te ha, no te ha llamado Dani Fernández? No, no me, ha llamado, no me ha dicho nada. ¿Qué espera? Eso, díselo tú. A ver. Claro, me provocan aquí un momento, ¿eh, Bruna? a sí. ¿Coneixes Dani Fernández o no? Sí. sí. ¿Te agrada la música que fa? Sí. sí. No está mal, ¿no? Es de l'Atlètic de Madrid, sí. tiene esta mala llet, pero... A ver si nos agafarás quan ens fumarà, ¿eh? A ver, vamos a ver. Un momento. Un A ver, por favor. Es Fernández, levántate. Puede ser que esté durmiendo aún, eh. Seguramente. No es como tú. No. Como tú. A lo mejor me estoy llamando a otro Dani Fernández porque tengo un entrenador de. ¿Qué pasa, niño? Fernández, estamos con Nil Moliner en directo y con Bruna, jugadora del Barça femenino. Eh... Cuéntame, cuéntame. O sea, ya sabía que en alguna me ibas a meter. <laughs> Escúchame una cosa. Eh, Dime. Se comenta, se rumorea, se dice. Que el domingo sí. puedes hacer una aparición en el Spotify no de nuevo. Eh, se rumorea, todavía no, no es cien no es por Bueno, porque tengo pero aquí a Moliner que dice estoy esperando que me llame esta rata a ver si Spotify nos invita a, a ver el partido. pero a ver, yo lo pedí, yo lo pedí. Pero como, yo sé que no, no era, claro, no era tan fácil, con lo cual yo todavía estoy esperando a que me digan si sí o si no. Por eso sí. le dije, cuando yo sea 100%, yo te lo digo. Así sí. que. Pero ojalá, te está fumando a ti eso. o se está fumando Spotify. Eh, no, a ver, es que el, o sea, yo se lo dije a mi repre, mi repre es el que lo está llevando. Y no garros de tu repre, bien, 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 bien. Exactamente. Bien, bueno, Entonces, pues, no, no sabemos si es que lo han pedido tanta gente, porque claro, todo el mundo quiere ver el Atlético Madrid-Barça. Bueno. bueno, el Barça Atlético, bueno. todo el mundo. Sí, es el, sí, está es el, el mundo paralizado. Es, para el domingo día de San Jordi, todo el mundo paralizado. Es el, mejor sí. partido, es el mejor partido de la liga. Sí, Entonces, ahora mismo sí. Ir. Ahora mismo el mejor equipo de la liga es el Atlético, sí. <laughs> bueno, ojo, de momento está, está la cosa ahí. Que hoy, hoy escuchaba, ¿no? Que había que por lo visto que, que ahora peligra la liga, por lo visto. No venga, sé, venga, Fernández, eh, nada, que si venés el domingo ya nos avisas, ¿vale? Venga, pues un besito para todos. Venga, un abrazo. Venga, Adiós. Chao. Adiós. Gracias. Bueno, pues ya hemos descubierto porque Spotify, cigarros increíbles. Bueno, ha traído la guitarra, Bruna. Ho he vist. A tu hi ha alguna cançó molt, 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 molt imprescindible perquè li podem anar a putejar o que ell et canti el que vulgui. Què fem? A putegem? Mira, vols que et digui el, el seu últim disc me'l sé de pe a pa, o sigui que pot cantar el que, que que el que vulgui. Pues nada, adelante por los sueños que me quedan. Eh, claro, con un micro se escuchará guitarra, voz, bueno, será mig, mig, mig ¿no? Vale. Le metemos el plano a, a él solo, para que no se me vea ahí haciendo el jaimito y le acerco yo un poco la, la cámara. Se ha cortado la cámara. Ahora sí. Eh, Aguantas tú ahí el micro y, y el plano de ellos, ¿vale? Venga, adelante. A ver, a ver cómo va esto. Tengo la voz, tengo la voz eh, ahí, ahí, eh. Ah, por favor, lo comen así. Tsunami, siento el aire entre mis dedos. El cielo avisa de que algo pasará. La mente en blanco presenta todos mis sueños, esos que por fin puedo alcanzar. Se pone el sol dejando un paisaje inmenso, con el color de la esperanza y del amor. Como una estrella deja huella mientras muere, eso es lo que tengo que aprender. En mi mano voy a ver que algo hoy puede suceder y la euforia dejará un secreto al que gritar, un secreto al que cantar. Soy como el aire que va a toda velocidad, solo estoy hoy en mi caminar. Soy como el cielo que revienta de repente. Una explosión, una bomba nuclear. Soy como el aire que revienta contra el mar y va gritando contra el viento, rompiendo todos los esquemas de mi piel. Una explosión de euforia y libertad. Me siento vivo y no me tiembla el pulso, son mis latidos los que marcan el compás, la tierra tiembla y estoy solo en este juego, si pierdo vuelvo a ganar. Como un cometa que alumbra todo el cielo, esos segundos que siempre recordarás, estoy seguro de que muero en el intento y eso es lo que nos hace brillar. En mi mano voy a ver que algo bien puede suceder y la euforia dejará un secreto al que gritar, un secreto al que cantar. Soy como el aire que va a toda velocidad, solo estoy en mi caminar. Soy como el cielo que revienta de repente, una explosión, una bomba nuclear. Soy como el aire que revienta contra el mar y va gritando contra el viento, rompiendo todos los esquemas en mi piel, una explosión de euforia y libertad. Como Bruna Nil mientras canta, ¿eh? es el resumen, el, resumen del chat, el resumen del chat a esta hora de, de la mañana. Era un patita tal que queríamos tener, Bruna. Creo que no sé si habéis tenido la oportunidad así de algo tan cerca en alguna vez que habéis quedado. No, no, no. Impone no. el puta, ¿eh? Sí, sí, sí. Estoy tocado de la voz, tío. Qué Ya, ya, ya. Menos mal que estaba de tocar. Menos mal que el tío estaba tocado de la voz, ¿eh? que estaba tocado de la voz. Sí, claro, sí, nada. sí. Bueno, Escolta, eh, después de esto, creo que lo que tienes que hacer es algún día, eh, aquí con Jordi Clor, responsable de prensa y esta gente, algún día que monten alguna cena, oye, les haces un concierto privado, puta, que, que, que tu manager y tus amigos te organicen algo. Sí. Sí. Decir, no, no les cobres porque es capaz de cobrarles ah, también. Rata, no, no. Yo estoy encantado, yo estoy encantado. Sí, yo estoy a tope. Yo creo, yo creo eh, que tú, después de esta charla de hoy, tienes que ir al, al vestuario y decir, hey, he sacado... ¿A Romero? He sacado a Romero que, Nil, un día que hagamos una cena de equipo, si pasamos de semis, si pasamos a la final, cena de equipo y concierto privado de Nil Moliné. ¡Gratis! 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 Eh, gratis. Juan, sobre todo gratis. Sobre todo gratis. Oye, porque aparte, como ahora Nil no está girando, porque ahora está currando mucho. Lo viste el otro día, Dijo 24 sí, horas. Sí, sí. Mira, no ho vaig seguir perquè em, vaig cansar només de veure només de veure les històries que seria 24 hores, vaig dir, buf, ja mirarem el, el resum de després. Sí, millor, millor resum, millor veure resum. Jo també hauria preferit fer un resum. Jo Aguanta, basta. Eh, aguanté, aguanté, aguanté. Aún tengo un poco de sueño, eh? Real, real. Mira, la voz es uno de ellos, ¿eh? Sí, sí, aparte después se fue a Madrid al Wizzing, se fue a Rubí, que he estado en los 40 estos shows que montas. Sí, sí, això. No, bueno, pues, ah, me sacas a hacer jacas ahí con el frío que hace. Bueno, ahora la culpa va a ser de no, mi jaca. Claro, claro. ¿Quedamos así? ¿Quedamos así? Si pasamos a la final hay premio y les haces este regalo. Yo encantado. Yo ahí… A mí me lian rápido. Así que... Yo no iré, eh? yo no iré por respeto, que o sea más íntimo, moriría de ganas, pero no iré, os respetaré. No, mola como la lías, ¿no? Y luego te vas, ¿no? Es como... <laughs> el coordinador será Jordi Clos, el de comunicación será el que, el que coordine, el que coordine. Yo os monto el show y a partir de aquí lo disfruteu. ¿Et sembla bé? Em sembla perfecte a mí. Ya os posaré fins i tot al restaurante, ya lo tengo claro, yo os posaré al restaurante, direm que tanquen un menú, una cosa así d'allò allo. Pero, pero paga gigantes, ¿no? Bueno, cadascú que pagui lo seu. Ah, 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 claro, claro. i don't know cada uno que y a partir de aquí ya ya lo eh, un play Bruna antes a mover creo que la gente ha conocido eh, un poquito más a, a Bruna que el el viernes eh, viajan a Londres que el sábado tienen esta ida de las semifinales eh, que tengáis muchísima suerte y ojalá la semana que viene con Neil que va a ser uno de los que va a estar allí eh, gigantes también vamos a tener a Julio o a Carlitos uno de los dos quien tenga disponibilidad es Julio sí pues Julito mañana el próximo semana estará allí y... Y, y lo disfrutaremos. Un fuerte. Muchas gracias a vosotros. Mouliné, eh, suerte. Eh, ¿Sigues trabajando en el disco, no? Estamos ahí trabajando. Estamos ahí trabajando. Mientras entrenan de fondo. Eso es increíble, inspiración. ¿Tú compones ahí en tu en tu en tu en tu jardín o no? Yo compongo allí. En tu terraza. En mi terraza. ¿eh? Ya vendrás un día, ya. ¿eh? Ya, vendrás, ya vendrás. Creo que sí, creo. Un cafelito y, y una composición. Oh, y, a, y a ver, ya ver, ¿no? ¿Has acabado aquí la canción movida que te está pareciendo, no. era... Ja. eh, está en proceso, está en proceso. La cumbia, eh? en proceso la cumbia. Tengo que ir a voces, eh. Sí. Espabila, eh. Pujareu veu amb una de les seves ah, sí? cançons. Sí. Pots, sí. Pot, ser, alguns, pot, ser, heavy, eh? Alguns hits d'aquests meus. Li ah, vale. Bé. Sí. Sube-la o alguna cosa així, ja? Alguna cosa. Vinga, bones festes. Ale, bonicos. Gràcies. Ara tornem i rematem el programa. No marxin. fins ara, fins ara, fins ara, fins ara. Fins ara. Fins ara.